Fent una visió global del que poden ser les manifestacions del disseny audiovisual, primer hauríem de dir que, clar, el disseny audiovisual és atractiu, és dúctil, la seva capacitat expressiva i la seva immediatesa el fa molt atractiu per molts dels camps de la comunicació. Això ha fet que la publicitat l'incorpori, els títols de crèdit ho són d'una forma natural, tot el que pot ser el disseny en televisió, multimèdia, interactiu, tot això ho recull perfectament, i després tenim també els videoclips. La forma en què el disseny audiovisual està present en cadascuna d'aquestes manifestacions és dispar. No ho podem sotmetre a regles ni a receptes que ens indiquin clarament què és el que hem de fer i quines decisions hem de prendre en cada moment. El que sí que hem de tenir clar és que en totes elles ha d'existir una reflexió prèvia per enfrontar-nos al procés creatiu. Si no, anirem donant pals de cec o serem víctimes de la utilització de l'efecte, de la tecnologia, d'una estètica més gratuïta. I hem d'anar a buscar precisament i tenir clar sempre què és el que està guiant el fil conductor del nostre discurs. Veurem que en totes elles de vegades és més rigorosa la seva presència, de vegades és una miqueta més laxa, de vegades ens acosta a camps que no són pròpiament el que podíem catalogar com a disseny audiovisual, però sí que sempre hi ha uns vincles, sobretot el fet que haguem de fer referència a un altre producte, el fet que això s'articuli d'una forma metafòrica, això és el que fa de lligam i el que ens permet entendre-les totes elles com a tals.